I ara veiem doncs, què hi diuen des del punt de vista local. Bé, gràcies a tothom per venir. Cal tant de falament. A mi m'han demanat que vingui a explicar una mica la visió municipal. Penso que us explicaré jo crec que és cap on hem d'anar. Soc conscient que la gran majoria d'ajuntaments no estem aquí i jo directament relacionat amb el portal Ajuntament.cat jo crec que ens pot ajudar el que jo diria que és la gestió avançada de compres municipals. Gestió avançada entenc que, clar, si penseu que els ajuntaments compren moltes coses cada any i si no, pregunteu a qualsevol que signi els pagaments de pagament perquè té infinites compres, des d'un ajuntament petit des del paper a qualsevol mobiliari urbà, a qualsevol contenidor del carrer, a qualsevol vorera, a qualsevol panot, a qualsevol banc. I que al cap de l'any s'acaba comprant. Tot això avui dia es fa d'una manera més clàssica. Hi ha alguns ajuntaments que ja deuen practicar gestió avançada, però la gran majoria, i després veurem per què, fem una gestió més clàssica. Llavors aquesta gestió més clàssica vol dir comprar els 4 que coneixem. Això crec que ens resta bastantes possibilitats, perquè tots aquests punts no els complim, no controlem l'oferta, no controlem les qualitats dels productes ni dels productes nous que aniran sortint. Esmerem bastant temps en compres perquè quan tenim la necessitat de compra hem de buscar què hi ha al mercat. No sabem optimitzar els preus de compra perquè tampoc molts ajuntaments que són de mida petita no són compres habituals a vegades i per tant no tenim idea de quins preus es mouen al mercat i per tant tot això ens resta eficàcia en aquesta compra. Tot això lligat a que hi ha un marc legal, que és la llei de contractes del sector públic, que el seu objectiu, i per tant és un objectiu claríssim, que és assegurar l'objectiu de qualsevol compra, l'objectiu és assegurar l'estabilitat pressupostària i el control de la despesa i una utilització eficient de les fonts destinades a l'adquisició de béns, en aquest cas, per l'adquisició de la contractació de serveis, i per tant ens obliga d'alguna manera que tota aquesta llei de contractes està pensada a seleccionar l'oferta econòmicament més avantatjosa. I per tant l'obligació dels municipis és anar cap allí. Bé, si anem cap a la gestió avançada hem de parlar d'un marc professional i per tant vol dir que hem de professionalitzar les compres. I per tant s'han de fer compres eficients i per tant hem de ser capaços de trobar el millor preu amb una qualitat preestablerta del producte que nosaltres volem i hem de gestionar el temps de compra perquè si ens dediquem molt de temps a les compres deixem de fer altres coses i com que cada vegada haurem de treballar amb menys gent i amb menys recursos aquest aspecte també acabarà sent vital i cabdal en el futur. Bé, una mica per entendre per què no es fan compres avançades. Una mica l'estructura municipal de Catalunya, són 947 municipis en aquest any i 41 comarques. Aquí en la taula surten 946 perquè les dades són de l'Institut Nacional d'Estadística i encara no comptava la Canonja, que s'ha afegit últimament. Però fixeu-vos que la gran majoria de municipis tenen una població de menys de 1.000 habitants. Què vol dir això? Doncs que no hi ha personal especialitzat per fer cada una de les feines de l'Ajuntament i simplement la mateixa persona que porta administració acaba portant les compres, acaba portant el control pressupostari i acaba portant tot. Això fa difícil que això d'alguna manera es pugui ser eficient i per tant qualsevol eina que ens pugui ajudar a millorar això jo penso que ha de ser el futur. Bé, una mica
emmarcar-nos una mica cap on penso que es tendeix el municipalisme, a buscar models d'eficiència municipals. Eficiència en la gestió econòmica, en la gestió del temps i en la professionalització de les feines. Si voleu, després us els vaig comentant. Bé, la gestió pressupostària, la gestió econòmica municipal, bàsicament és fer una bona gestió pressupostària municipal. Per tant, controlar i planificar els ingressos, que això cada vegada costa més, perquè els ingressos davallen cada any. Control i planificació de la despesa, i per tant totes les despeses han d'estar controlades. Tothom està en uns anys de contenció de despesa, i per tant aquesta necessitat és vital avui dia per sobreviure. Hem de gestionar les necessitats de compra. Fa un temps enrere, inclús els particulars i tothom comprava moltes més coses dels que necessitava, coses que eren luxes. Cada vegada això es va reduir, per tant, els luxes no es porten cada vegada menys i per tant tothom tendeix a comprar allò que realment necessita. I hem de fer una gestió de compres. La gestió de compres pot fer de diferent manera. Hi ha des de la part passant individual, per tant compres individuals que són les més freqüents i aquestes són les que porten més esforç. Altres vegades que s'ha optat per compres agregades i molts municipis han contractat l'energia elèctrica agregadament a través de l'ACM o de qualsevol de la federació o de qui sigui. En tot cas, qualsevol d'aquestes compres el que busquem és l'eficiència d'aquesta compra. I per aconseguir això penso que hem d'utilitzar les millors tècniques disponibles i en aquest sentit l'Ajuntament Impulsa ens pot ajudar en aquesta part de les compres, sobretot compres individuals, però com que també s'hi està la Maite s'ha ocupat de que les federacions i associacions hi siguin, aquestes compres agregades que a vegades es fan que també funcionin, o els consells comarcals que a vegades compren contenidors per tots els municipis o compren determinats elements. Una altra cosa que era la gestió del temps, que jo crec que també ens pot ajudar a aquest portal. Bé, jo crec que és una tendència que passaran als ajuntaments, molts d'ells ja s'hi han sumat, però penso que això ha d'acabar passant, que s'han de sistematitzar les feines ordinàries. Les feines ordinàries ens acaben traient la major part del temps i la reestructuració segurament que passaran als ajuntaments o passaran determinats organismes pot comportar tenir menys gent i per tant aquestes feines ordinàries les hem de fer més ràpidament. Jo crec que hem de buscar aquesta eficàcia en les tasques i per tant tenir un alt rendiment i hem de buscar eines de treball eficients i penso que en aquest cas aquest portal, en el cas de la gestió de compres és molt eficient per poder buscar la millor oferta de cada moment. Per últim, jo penso que s'ha de fer un salt a la professionalització de tots els aspectes i poso aquí, jo penso que des dels òrgans polítics, els òrgans tècnics i en general tota l'estructura municipal, des de l'administració a qualsevol que treballa en l'estructura municipal. Com fer això? Doncs bé, bàsicament totes les tasques o totes les feines que es fan, planificar-les, fer-les i ser capaços d'avaluar si allò que hem fet és el millor que podíem fer. I per tant aquest bucle i aprendre del que hem fet. Per fer això necessitem diferents aplicacions. Per planificar necessitem aplicacions informàtiques que ens ajudin a planificar i programar les coses. Per fer necessitem eines de gestió, tothom té programes de comptabilitat, això ho tenim, és una cosa que més o menys està solventada. Per avaluar hem de passar a avaluar allò que hem fet i per tant s'està treballant molt últimament amb temes d'indicadors i per tant que ens indiquen si anem pel bon camí o no. I apareix, jo crec, una nova pota que seria un portal com aquest, que seria aplicacions a través d'internet que ens ajuden d'alguna manera a fer.
i a poder planificar, perquè podem planificar una compra, la podem fer, podem avaluar, perquè podem també expressar el que ens ha passat a nosaltres en un blog, de manera que ho podem compartir amb qui ha de poder planificar en el futur. Un altre que es trobi en un cas. Una mica el procés de compra que podria haver-hi en un ajuntament podria ser programat, i aquest programat és molt fàcil, això de fer planificar, fer avaluar, és més senzill, però hi ha altres processos de compra que jo li dic com no programat, que són les urgències. Urgències que passen a tothom. Ens cremen 10 contenidors, se'ns espatlla la bomba d'aigua del pou, no sé què, i necessitem fer una compra urgent i ràpida. Amb aquestes compres ens passem per alt tota la llei de contractes, tot el bon procediment el vam fer. Jo penso que amb eines ràpides, útils, penso que també es pot planificar, fer i avaluar, i per tant jo crec que aquesta rapidesa no ens eximeix del procés d'aquest de professionalització en tots els nivells. I per tant hem d'establir processos, en aquest casos, de màxima eficiència per comprar, en aquest cas, el més ràpid possible, però tinguent en compte tot el que hi ha disponible al mercat. I per últim, jo penso que, no sé, poso aquestes frases perquè ens ajudin a reflexionar que la gestió municipal requereix incrementar la seva eficiència i professionalització, per tant, millorar la professionalització dels estaments, millorar la gestió econòmica, manca